Aquest any, les Gal·les d'Anglès han preparat un programa molt complet i variat per a tots els seus habitants i visitants. Des del fascinant correfoc que va il·luminar els carrers d'Anglès fins als animats correcabres que van recórrer tots els bars del poble. A més, les nits del canyo es van omplir de música i ritme amb emocionants concerts que van fer vibrar tots els seus assistents. És la segona vegada que toquem Anglès i fa molta il·lusió avui en especial perquè el primer cop va ser en plena pandèmia, llavors teníem tota la gent asseguda i avui diguéssim que ja per fi ja podem tocar en plena normalitat i una mica pues, presentant aquest nou show d'aquesta gira que estem fent. Home, i tant, això sempre fa especial il·lusió tocar aquí al canyo, no? En el meu cas, les festes on tu sempre havies anat de petit i poder veure doncs, cares conegudes, el lloc conegut sempre... Home, sempre tu ets de la Cellera, ara, tu jugues això, aquí a prop, costat, fa molta il·lusió, sí, i tant. A l'endemà, la colla gegantera d'Anglès va tenir un paper destacat en aquesta celebració. Després de 3 anys, van poder tornar a omplir de vida el canyo amb els seus balls, acompanyats dels gegants de la Cellera i de Bescanó. Doncs celebrem la festa major, les Gal·les d'Anglès, i que els gegants tornen a sortir després de 3 anys de no fer-ho. Home, doncs una gran responsabilitat, perquè clar, realment feia molt que no sortien els gegants, i els gegants creien que és una peça fonamental de la festa d'Anglès, i de les Gal·les i de la vida d'Anglès. Una part fonamental de la festa és l'elecció de la nova pubilla. Aquest any, l'Abril ha sigut coronada com a nova pubilla d'Anglès, portant l'honor i la responsabilitat d'aquest títol amb orgull. Estic molt contenta, portava molt de temps esperant això, em fa molta il·lusió i espero anar a tots els pobles possibles, aconseguir el màxim de pins possibles i molt contenta. Jo crec que això és una decisió molt personal, però animo molt fortament a tots els que es vulguin presentar que s'hi presentin, perquè és una tradició que no es pot perdre, no crec que s'hagi de perdre. A veure, les Gal·les d'Anglès han sigut un èxit espectacular, hem vingut gent tots els dies, amb tots els actes, estem molt contents, hem estat a punt d'estar feliçment desbordats en alguns esdeveniments, tant de dia com de nit, i ho estem acabant amb una festa del pubillatge espectacular, ja veieu la festa que hi ha aquí darrere, estem molt contents, molt, molt, molt. La comunitat d'Anglès està emocionada i agraïda per aquesta festa major que ha superat totes les expectatives i que continuarà omplint de vida i alegria els seus carrers.